Non tutto mi tengo le armi a scalfarsi, non tutto mi tengo un chissà lavrare, non tutto mi a Laval, stiamo da pao, da compagnia, d'amore. Tinguem la festa en pau. Ai, fillets, com creixeu. Fa just un any no aixecàveu dos pams de terra. El seu nom és Sara, i la seva misericòrdia abraça de generació en generació. Millorar els nostres serveis i millorar l'imperi romà de tots. Recordeu que cada família haurà d'inscriure's a la seva ciutat natal corresponent. Si triguen gaire més, s'hauran de quedar a dormir al poble. Doncs ja m'explicaràs com. Aquests dies, el poble està ple de viatgers i de romans. Mira, ja tornen. Ei, on és la recerca? Pensàvem tu. Llavors, Herodes, ple de malícia, crida els mags i els digué: busqueu el lloc exacte on ha nascut el nou rei, i quan hi sereu, digueu-me on és. Qui sou vosaltres? Som uns savis i venim de terres molt llunyanes. Hem vist a Orient una estrella que ens anunciava el naixement d'un home extraordinari. I aniran molt bé el nen.